La sola menció del nom d'Elx evoca de manera immediata una obra d'art de projecció universal. Però més enllà del potent substrat ibèric que identifica la dama, el jaciment on es va trobar, l'Alcúdia, ofereix també un interessant relat de l'etapa romana i de la formació històrica de la capital del Baix Vinalopó. En 1897, any del descobriment de la dama, es va iniciar una llarga sèrie d'excavacions en un jaciment que avui en dia continua oferint brillants resultats. Assentat en un territori fèrtil, completament pla i pròxim a l'abadia de Santa Pola, constituïa un enclavament de gran valor estratègic i econòmic. Amb l'accés al poder d'August, la nova població va aconseguir l'estatus de colònia. A més d'Ílici, solament Valèntia gaudia d'esta condició. Així, Ílici es va consagrar com a colònia Iulia Augusta, una de les ciutats més vinculades a la capital. La nova ciutat es va anar consolidant en un lent procés de fusió i substitució de formes de vida culturals, que es plasmaria en la construcció d'alguns edificis públics d'índole administratiu i diversos temples. Paral·lelament es va condicionar el port, peça clau per al comerç i el contacte amb l'urbs. Este dinamisme continuaria al llarg del segle I, quan es consolida una planimetria ja plenament de factura romana. Destaca a més la construcció d'unes termes, el sistema de clavegueram i una major riquesa i sofisticació en els programes decoratius de les domus trobades de paràmetres constructius clàssics. A mitjans segle III, Ílici és atacada i arrasada en una de les incursions dels francs a la península. Igual que tot l'imperi, començarà a conèixer un ineludible declivi com a ciutat romana. No obstant això, fins al segle XI, els habitants de la ja Ils no abandonarien este emplaçament.